Bé, tal com ha dit el David, estic aquí per presentar una mica aquest últim CD, que es diu 12, però farem una mica de repertori variat i farem un repàs. Ho dividirem una mica en dues parts. La primera part seran temes de tots els altres discos i de temes que només us podrà sentir la gent que heu vingut aquí al directe i que no surten cap disco i són coses que estan fetes expressament pels directes. La segona part tocarem només temes del CD de 12 i bé, jo només dic que estic molt content d'estar aquí, que aquest lloc per mi és especial perquè fa 18 anys, quan jo tenia 18 anys, bueno, encara no en tinc 36 però quasi, vaig tocar en aquest auditori quan estava era una altra estructura i no estava tan xulo com ara, no? Però em porta molts bons records i va ser el meu primer concert que vaig fer i que va ser aquí a Vilafranca. Pels que no conegueu una mica la meva música, bueno, ja ho veureu, són peces instrumentals, van molt de la mà de les bandes sonores. Una característica és les lletres, sentireu que bueno, farem algunes cançons cantades, les lletres no volen dir res, són fonètiques, i és una mica buscar aquest... és com nosaltres escoltem cançons d'altres idiomes i no sabem el que volen dir, però ens agraden, i fins i tot ho intentem imitar. Per aquest concert i per pràcticament tots, sempre m'acompanya primer de tot és la meva dona i la cantant Esther López. I bé, començarem, o seguim més ben dit, amb una peça que es diu The Wind It All. És una peça una mica medieval. Sé que alguns d'aquí, dels que esteu presents, us agrada molt aquest estil. I bé, continuem amb The Wind It All.